Renéixer cada dia és adorar l'estètica de l'efímer, de l'etern. És cantar i ballar a les matinades sabent, com diu un mestre Amiel, un dia més, un pas més cap a la mort. Però també aquella saviesa popular que molla, qui dia passa, any empeny. Renéixer cada dia és que uns mots de plaer es dibuixin amb la llum de safi oriental, a l'alba. Viure és ser feliç. Renéixer cada dia és saber profundament que cada dia conté tots els dies i que l'humà és un teixit que s'esqueixa fàcilment. És pastar un pa més necessari que el pa, és donar a voler la llet de la tendresa humana, és somriure quan canta un ocell, quan passa un núvol, quan la terra cristal·litza, quan l'espiga de blat floreix, per no res.